Hola, sóc Cristina Cabedo, diputada en les Corts, i vos vaig a parlar del treball d'aquesta setmana en les institucions. Aquests dies hem continuat treballant intensament en millorar els pressupostos de la Generalitat, presentant més de 200 esmenes. També en el Congrés dels Diputats hem estat treballant per millorar la xarxa ferroviària en la Vega Baja i en l'eix d'Alacant Aeroport. En el Senat li hem retret a Montoro el seu procés recentralitzador i la necessitat d'un finançament just. I també hem parlat de la necessitat de garantir intèrprets de signes als xiquets sordos per a tindre una escolarització completa. En les Corts Valencianes hem aprovat una llei referent a tot l'Estat espanyol, com és la llei de la Renda Valenciana d'Inclusió, això sí, amb l'abstenció del Partit Popular. També hem presentat una interpel·lació a la consellera de Medi Ambient per saber quines polítiques està duent a terme per pal·liar la situació de sequera al País Valencià, tenint en compte el canvi climàtic. I, a més, també hem portat una iniciativa que no ha sigut votada a favor per a solucionar el tràfic d'entrada a València a través de l'aposta pel transport públic i no a través de l'ampliació de la B21. La setmana que ve continuarem negociant els pressupostos, que seran els últims que s'executen de forma completa per a que es pareguen el màxim possible a l'acord del Botànic.